Aquesta reforma, com sabeu, és una reforma molt desitjada, molt volguda, molt lluitada. Impulsando medidas o estamos aportando ideas para terminar de clarificar algunos aspectos. De què es tracta? De guanyar competitivitat. Tenim que seguir lluitant més que mai perquè gairebé ja estem al final, no? Ja ens queda poc, jo està passat, portem 5 anys, ara més que mai tenim que treure les poques forces que ens queden per tirar endavant, que segur que guanyarem.